Bueno, mos está quedando un piset. Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Poble. Bueno, mos està quedant un piset bonic i preciós de meres. M'ho han de menjar tot! Ha guanyat la dreta, la ultradreta està ahí a tope, ho sabem totes. Partits que eliminen drets socials i que consideren que te joden, que consideren que és que no t'estàs esforçant suficient i per això no tens una bona feina, o per això no et paguen bé, perquè igual no treballes prou bé, no com ells que són uns il·luminats que, bueno, que ho fan tot super bé, sobretot lo de heretar. Pues tot ho fan igual, els fills de putes estos. Ara mos governarà un partit que prefereix els bous al teatre, que prefereix la missa a la música, i bueno, pues encara dies m'ho ensamorrarem. Dejéis pasar el fred del verano. Crec que una de les coses que hem de fer és començar ja a perdre la vergonya i a parlar obertament de certes coses. Crec que d'alguna manera la gent d'esquerres tendim a callar-nos per no discutir, per no tindre jaleo, no? Perquè... I, escolta, igual n'hi ha que discutir un poquitiu, m'entens? Si va, jo veuràs tu el que m'estan esperant. I crec que n'hi ha que contestar perquè al final queda lo que diuen ells, i si en una taula n'hi ha un comentari racista i tots callem la boca, doncs al final lo que ocupa l'espai és el racisme, el masclisme, tota esta basura de comentaris i de xenofòbia i de brutea que, bueno, que totes mos hem salat en alguna conversa. I al final acabem salant-mola perquè tenim esta falsa creença de que és la llibertat d'opinió, és que és la llibertat d'expressió, bla bla. Entonces avui m'apetia explicar la paradoxa de la tolerància, que és una paradoxa que va descriure Karl Popper, que era un filòsof austríac, en la que explicava que les societats que són il·limitadament tolerants, és a dir, que són tolerants en tot tipus de comentari, en tot tipus d'opinió, doncs, bueno, al final acaben veient reduïda la seva pròpia tolerància, perquè quan ells puguen arribar al poder van a limitar els teus drets, perquè realment les persones que pensen així són les intolerants. M'estàs gastant un broma? Votar en contra del divorç, votar en contra del matrimoni homosexual, votar en contra de la pujada de pensions, votar en contra de l'eutanàsia, com ha fet el PP, això no afavoreix a tota la població, evidentment d'estar intentant restringir drets i que només tinguen certes possibilitats un segment o certs segments de la població. Penya rica, blanca, heterosexual... Pues bé, vale. Jo d'alguna manera tinc la sensació de que mai se'n van anar. M'ha criat en governs de dreta, al poble, al País Valencià, la llengua estava perseguida, no podíem escoltar música en valencià. Venim de Mordor, mos han criat en Mordor, i pues bueno, Mordor sempre ha estat ahí. Que potser durant uns anys pareixia que no, pareixia que havien tingut cabuda en el sistema, però és que el sistema està muntat per mantindre's ells mateixes. I el PSOE, que... D'esquerres. No. Així que res, el 23 de juliol sí que estaria bé que anàrem en tromba a votar, que no passe el que fa aquestes últimes, perquè algunes ens estimem la diversitat. Dis-me loca. En la diversitat cabem totes, en la homogènia només cap certa gent. I bueno, tindre un govern que no representa la realitat dels carrers també és perillós. En fi, no tinc res més que dir, més que aneu a votar, per favor, i voteu a l'esquerra. O emigrem tots al País Basc i vivim un poquet millor. Perquè Chavo, merder, mos he quedat... I no sé, jo crec que podria estar ahí tot. És que jo estic hasta el coll.